Sant Valentí, dia dels enamorats. O sou més de Sant Jordi. Què celebreu aquesta data? Què soleu regalar-vos? Participeu a les xarxes socials de Ràdio Ciutat de Tarragona, Facebook i Twitter. I si voleu dedicar un missatge, una dedicatòria a la vostra parella, tant de text o veu, també ho podeu fer via WhatsApp al 644 30 39 70. En el proper programa de Digues la Teva, ens omplim d'amor. Pues darle las gracias por el tiempo que ha estado conmigo, por aguantarme porque sé que soy complicado de entender y ella ha estado siempre ahí para apoyarme en los malos y los buenos momentos y pues decirle que la quiero mucho y que ojalá duremos mucho, que es lo que quiero. A Núria Montañés. Digues la teva, amb Adrià Recasens.